On és? On és? On s'ha ficat? On és? On és? La cua! M'ha tornat a sortir la cua! Ostres, la cua! La cua. La cua, dius? Li ha tornat a sortir la cua! M'ha salvat! Oh! Però si no em trec aquesta goma no el podré guanyar. Aquest nen és un monstre. Ai, és increïble. Bé, ho he aconseguit ja! Ei, quan tinc la cua em puc bellugar més bé! Ai! Sí, estic en plena forma. Ara veuràs, ocellot! Em rendeixo, pietat.